qualsevol persona que s'enfronta a la gramàtica històrica, el primer que ha de pensar és que el canvi lingüístic és un fet consubstancial al llenguatge humà. Ha de tindre present que aquesta realitat la podrà comprovar comparant textos catalans de diferents èpoques. Els estudiants de gramàtica històrica han de percebre que l'estudi del canvi lingüístic no queda limitat a etapes antigues de la llengua, desconnectades de l'actualitat, sinó que el canvi continua produint-se cada dia i que nosaltres mateixos, com a parlants, estem implicats en el canvi. És interessant a aquest respecte que comparem i reflexionem sobre la nostra manera de parlar i la dels nostres pares o avis. Fins i tot en la parla d'una persona es poden observar canvis al llarg del temps. Ajudant en diverses matèries. La filologia és tot una matèria única que té diversos camps. Aleshores, la gramàtica històrica com a part, com a instrument d'aquesta matèria, s'ha d'auxiliar de la documentació escrita, la lògica, que és la que més atrau al públic en general, no la gramàtica històrica, perquè la gramàtica històrica, però al públic en general l'aetimologia lateralment, només hem de veure les vendes del diccionari crítics etimològics de Coromines, no? Aleshores, l'etimologia es basa en la gramàtica històrica. No es pot fer etimologia sense la gramàtica històrica, sobretot l'aspecte sintàctic, l'aspecte fonètic i l'aspecte semàntic. La fonètica és el suport, igual que la persona pot tenir una gran ànima però té un suport físic, la fonètica és la que estudia el suport físic, la que dona el suport físic a les paraules, i tota paraula té un suport físic. Per això Coromines el que més s'ha dedicat en aquesta vida va ser a fer fonètica, perquè una vegada tens l'element fonètic, la resta ve per afegitó, per després. O la semàntica, perquè l'estudi de la semàntica ens explicarà moltes vegades orígens de paraules o altres, perquè normalment sempre, per molt dur que sigui o per molt gran que sigui un canvi lingüístic, sempre hi ha un aspecte semàntic que es manté. L'evolució de la gramàtica històrica és l'evolució o l'ampliació del descobriment de les regles que han funcionat. Si vostès agafin el grup TR, el grup TR, per exemple, formes com paraula patre o la paraula patre o petra, si vostès miren la bibliografia veuran que en el segle XIX ja es va dir alguna cosa, després ja després Griera, després Ventura Balañà, que és una gramàtica històrica desconeguda, però que va fer una gramàtica històrica, va ser la tesi doctoral a la Universitat de Cornell, als Estats Units, que ara estic a punt de publicar. Després està Maria Margarit, Fouché, etc. Cada un va fer la seva aportació. Totes eren incompletes. Totes eren incompletes. Escrivia Coromines i naturalment va fer una evolució més completa. Possiblement la definitiva, però mai se pot saber. Igual que Coromines ha corregit els altres 4 o 5 anteriors, es pot un dia corregir a Coromines. Perquè quan més observem, en tot cas ja partim de fonts anteriors i d'idees anteriors. I la gramàtica històrica, com totes les ciències, és una ciència acumulativa. És una ciència que va progressant amb el temps. És la suma de molts esforços. En aquest sentit, les regles, com dic, sempre es compleixen. El que passa que moltes voltes les regles van emmascarades per les tendències humanes. Abans, en la tutoria, posava l'exemple de verúculum, llatí verúculum, que en principi en català hauria d'haver donat beroll. Però en lloc de dir beroll, en aquests moments es diu forroll, de forrellar, etc. I en castellà ferrojo. Què vol dir això? Que com el beroll era una clau gran, segurament nosaltres es fixàvem en l'objecte. I aleshores fèiem forroll. Mentre que els castellans es fixaven en l'acció, d'ahir ferrar, ferrojo. Però clar, la regla no pot dir que els castellans es fixen, no, perquè després tens al revés, mocador. Nosaltres es fixem en l'acció de mocar-se i els castellans en l'objecte pañuelo. Per tant, les idees, les regles funcionen. El que passa que després està la concreció, que ja depèn de la voluntat, moltes voltes inconscient. En fonètica, moltes voltes l'evolució és inconscient, un no pot dominar-ho. I ara nostres estan produint-se canvis lingüístics des de les nostres mentalitats, i d'ací 30, 40 o 100 anys ixen. Això s'anomena estat latent del canvi lingüístic, l'objectiu de l'assignatura de gramàtica històrica.
és redescobrir. La nostra feina és fer com si fórem investigadors de primera, tornar a fer les mateixes funcions que va fer anteriorment Coromines. Mirar documentació, mirar sentir com parla la gent i estudiar naturalment les regles que ja han fet els altres i no estudiar-les de memòria, no, per no val per res, sinó estudiar-les pensant-les i aplicant-les. És a dir, redescobrir els avanços, els retrocessos, els suports interns, les influències externes, les diverses sincronies que han viscut. Nosaltres ara mirem la gramàtica històrica i fem 1000 anys, en un segon, mirem 1000 anys. I aquests 1000 anys han tingut molts avatars. Nosaltres hem de redescobrir tot això, adquirir una visió simultània del que ha sigut el funcionament de la llengua i dels seus components, de les transformacions, etc. Per tant, això és molt important. No és una assignatura a diferència d'altres, no hauria d'haver cap assignatura, totes les assignatures han de tindre part teòrica i part pràctica. Però així la teoria s'ha d'anar redescobrint a poc. Per una banda s'estudia naturalment, i direu que el Lucaí davant d'allò fa tal, però després no és suficient saber això. És necessari després redescobrir-ho a través de les paraules que llegis i intentar, si de llegir en català, que és el normal, tornar a la teua ment, com es dia en llatí antigament, veí, piquino, mira, ahir haurà passat davant de l'accent, el Lucaí que donava palatal, després despalatalitzava, després sonoritzava, després dentalitzava, després davant de l'accent, ja acostumar-se a tot això, i és una manera que ja no s'oblida mai en la vida. Per tant, per als que tingueu por a la gramàtica històrica, no hi ha cap perill de por, no és avorrida, perquè el que feu és fer els mateixos exercicis que havien fet abans persones com Coromines. No hi ha memòries, no hi ha res que memoritzar, l'únic que s'ha de fer és redescobrir, enfrontar-se al que ja s'han enfrontat antigament els mestres. Bé, doncs bé, dit aquesta presentació, que no sé si és suficient o què, que sí que jo pensé que el temps que tenim era suficient, per poder parlar de Coromines un poquetet, ja vegeu que jo enfoco la gramàtica històrica com un eix al voltant de tot. Tot és necessari per a la gramàtica històrica, com la gramàtica històrica és necessari per a les altres coses. Bé,